Els alumnes de Roquetes han après el bonus de l'aigua amb el projecte Aqualogia. I és que un any més, l'empresa Sorea ha portat a les escoles de Roquetes i l'Arrabal de Cristo el programa Aqualogia, un projecte que vol ensenyar als més joves, per mitjà de programes multimèdia, jocs i experiments, la necessitat del bon ús i cuidat tant de l'aigua com de les infraestructures que fan possible que aquest recurs arribi a les nostres llars i pugui retornar-se en les millors condicions possibles al medi natural. Bon dia, tornem a estar un any més aquí a l'Escola Raval de Cristo, amb Sorea. El que fem amb aquesta activitat és intentar conscienciar els nens sobre el cicle urbà de l'aigua, val? I explicar com aquest s'interrelaciona amb tot, amb el cicle natural i, per tant, parlar del cicle integral de l'aigua. Això ho fem amb una sèrie de vídeos educatius que expliquen doncs, com es fan aquests processos, val? De potabilització, de depuració de l'aigua principalment, i després fem una activitat tots junts. En aquest cas parlarem de les Smart Cities i aprendrem a com gestionar l'aigua des d'un punt de vista d'una manera intel·ligent, no? Des d'un punt de vista sostenible. I això serà tot per aquesta activitat. Avui tenim a l'Anna que ens explica el cicle de l'aigua. Estem molt agraïts a l'Ajuntament de Roquetes i a Sorea que ens ha proporcionat este curs per als nens, aquestes xerrades tan interessants, sobretot perquè completen un poc l'educació de natural, de la natura que fem a l'escola. Sobretot perquè és molt important perquè els alumnes de l'escola se conscienciïn que hi ha que cuidar la natura, que no abaratem l'aigua, que tinguem molt de compte quan rentem els dents, quan es dutxem, que sempre utilitzem només l'aigua que necessitem. I també tindrem en compte que cada vegada hi ha més sequia en el món, que clar, l'aigua és un bé molt, molt necessari, que molts de pobles no tenen. Per tant, nosaltres que som molt afortunats de tindre aigües netes, aigua corrent a les cases, doncs que sabem que és un bé que tenim que utilitzar en consciència. A més dels alumnes de l'Arrabal de Cristo, també els alumnes de cinquè de primària de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes van realitzar diferents activitats del projecte Aqualogia sobre el bon ús de l'aigua. Tenim aquí els alumnes de cinquè fent una activitat amb uns monitors de Sorea en quant a activitats sobre la potabilització de l'aigua. Primer han fet una activitat en propostes per a l'Ajuntament de com estalviarien diners i en què es podrien dedicar en qüestions d'estalvi d'aigua, quines activitats i quines qüestions ells pensen que serien més adients per al municipi de Roquetes per a estalviar aigua i en aquest estalvi també, que seria un estalvi econòmic, quines accions podrien fer de cara al municipi. I ara estan fent una activitat, un experiment de com que es fa una planta potabilitzadora d'aigua. I bé, és una activitat que gràcies a Sorea han pogut tindre aquí a l'escola i que estan ells practicant en aquest moment. D'aquesta manera, els objectius educatius del projecte Aqualogia són el conscienciar els escolars sobre la importància de l'aigua i del medi ambient, apropar-los al coneixement dels cicles natural i urbà de l'aigua, potenciar la participació i la interacció dels alumnes mitjançant l'ús de noves tecnologies i posar a disposició dels professors una eina didàctica adaptada al currículum de cada cicle educatiu.